A Catalunya hi ha una lluita silenciosa, una que enfronta ciutadans malalts amb el sistema que, en teoria, els hauria de protegir. I aquesta és la seva història. Bé, doncs tot comença a una xifra que crida molt l'atenció. L'any 2023, la durada mitjana d'una baixa mèdica a Catalunya va ser de gairebé 28 dies. Però a la resta de l'Estat aquesta xifra pujava fins a quasi 40. Estem parlant de 12 dies de diferència. La pregunta és òbvia. Som més sants aquí? En recuperem abans? O potser hi ha alguna altra cosa darrere de tot això? Aquí rau la qüestió, oi? Doncs bé, hi ha un col·lectiu de ciutadans que creu tenir la resposta. De fet, en tenen la certesa. I és una resposta que fa gairebé una dècada que intenten, sense gaire èxit, que algú escolti. I és aquí on comença la nostra anàlisi d'avui. Parlarem de la PAICAM, la plataforma d'afectades per l'ICAM, que és l'organisme avaliador de la sanitat catalana. Per entendre'ns, són una mica el David en aquesta història tan clàssica de David contra Goliat. A veure, la PAICAM neix l'any 2016, i és important entendre què són. No són un partit polític, ni un sindicat, no. Són gent corrent, pacients i les seves famílies que un bon dia van dir prou. Es van ajuntar perquè sentien que el sistema els estava fallant, que el tracte que rebien era inhumà i que les decisions que es prenien eren senzillament injustes. La seva tesi, des del minut 1, va ser molt i molt clara. Deien, que l'enduriment dels criteris per donar baixes no és cap casualitat. Ho atribuïen directament a les retallades. Denunciaven que, per quadrar números, la salut de les persones havia passat a un segon pla. Llavors, com es passa de la queixa individual, del quina ràbia, a l'acció col·lectiva? Doncs la PAICAM va entendre que queixar-se entre ells no servia de res. Calia fer un pas més, portar la lluita directament a les institucions. I no anaven amb demandes vagues, no. Anaven al gra. Què demanaven? 1. Transparència total del conveni entre l'Estat i la Generalitat. 2. Que les avaluacions es basessin únicament en criteris mèdics, no econòmics. I 3, que això és clau, que la ciutadania hi pogués participar. I sabeu què? Al principi, la seva estratègia ha funcionat. I de quina manera? Van presentar la moció a 32 municipis i es va aprovar a 31. 31, de Barcelona a Ripoll, per tot el territori. Un suport municipal pràcticament absolut. Però, sempre hi ha un però. Aquí la història fa un gir de guió. Tot aquell suport massiu a nivell local, aquells 31 ajuntaments, sabeu en què es va traduir al Parlament de Catalunya? En gairebé res. Fum. Segons la plataforma, només 2 grups petits en van dir alguna cosa. Es van topar amb un mur. I de sobte, quan tot semblava perdut, arriba un moment que ho canvia tot. Desembre del 2016. El llavors conseller de Salut, Toni Comín, fa una declaració pública bomba. Reconeix, amb aquestes paraules, l'existència de criteris economistes. I no només això, es compromet a no signar el següent conveni si les manté. Imagineu-ho. Per a la PAICAM, allò era la validació que havien estat buscant des del primer dia. Semblava una victòria, oi? Doncs bé, aquella victòria aparent va ser el preludi d'un període llarguíssim de frustració. Anem a veure com aquelles promeses es van anar diluint com un sucre en un cafè. I és que és un cicle que es repeteix una vegada i una altra. Fixeu-vos, 2017, la inestabilitat política ho paralitza tot. Del 2018 al 2020, la plataforma es replega, se centra a ajudar-se entre ells. Arriba el 2021, tenen una reunió clau i just uns dies abans, pam, es publica el nou conveni ja signat. I el 2023, el mateix, una altra reunió, més bones paraules, més promeses i després, el silenci més absolut. D'acord, però anem al moll de l'os. Què vol dir exactament la PAICAM quan parla de criteris economicistes? Són paraules fortes. En què es basen per fer unes acusacions tan greus? Una de les preguntes més directes que posen sobre la taula és aquesta. I la resposta, diuen, no se l'inventen. Està escrita negre sobre blanc al text literal del conveni. El text oficial diu exactament això. Parla d'implicar els metges d'atenció primària mitjançant incentius econòmics per adequar la durada de les baixes. Per a la PAICAM, la traducció és senzilla. S'està pressionant els metges amb diners perquè es cursin les baixes. La decisió, per tant, no es basaria només en criteris mèdics, sinó també econòmics. I aquí tenim l'altra pota de la denúncia. El sistema permet que l'ICAM prengui decisions sobre la salut d'algú només mirant papers, sense una visita cara a cara. I clar, la pregunta cau pel seu propi pes. I si aquests papers, aquesta documentació, no està completa? El que denuncia la plataforma és justament això,
Diuen que molts informes clau d'especialistes no estan digitalitzats o no pugen a l'historial compartit. Què vol dir això? Doncs que un avaluador en un despatx pot estar donant una alta sense tenir tota la informació a la pantalla. I el pitjor de tot és que el pacient no té cap manera de saber quins informes s'han mirat i quins no. I és clar, tot això no són només teories o papers. Té conseqüències molt reals, molt directes en la vida de la gent. Anem a veure què passa quan una persona rep una alta mèdica amb la qual ni ella ni el seu propi metge hi estan d'acord. La plataforma explica casos que semblen surrealistes. Un especialista, que fa anys que tracta un pacient, escriu un informe dient que aquesta persona no pot fer ni les tasques més bàsiques del dia a dia. Però arriba a l'ICAM i li dona l'alta, així de clar. Llavors, la pregunta és inevitable. Qui coneix millor la situació, el metge de capçalera i l'especialista o un avaluador que potser ni tan sols ha vist el pacient en persona? I aquí comença el que denuncien com un autèntic laberint burocràtic. L'ICAM dona l'alta. L'endemà, la persona ha de tornar a la feina, estigui com estigui o es pot arriscar un acomodament. Va al seu metge de capçalera, però té les mans lligades. El sistema li bloqueja la possibilitat de donar una altra baixa pel mateix. Quina opció queda? Només una, anar als jutjats. La PAICAM ho anomena la judicialització de la malaltia. I la xifra, de nou, és demolidora. Segons les dades de la plataforma, el 63% de les sol·licituds d'incapacitat permanent es deneguen per la via administrativa. Estem parlant que més de 6 de cada 10 persones es veuen obligades a anar a judici per defensar el que diuen els seus propis informes mèdics. I aquí arribem a la paradoxa final que denuncia l'APAICAM. Després de tot un periple de metges, d'especialistes, d'avaluadors, al final de tot, qui acaba decidint si una persona està prou malalta per no poder treballar? No és un metge, és un jutge. Tota aquesta anàlisi, que es basa en la lluita i la denúncia de la PAICAM, ens deixa amb una pregunta de fons, una pregunta sobre les prioritats del sistema. Quan s'ha de triar entre les partides pressupostàries i la salut de les persones, qui acaba pagant el preu?